Ara anem a veure aquest supòsit. Eh? Tenim que en Tomeu Mestre Pons, fa un any que fa feina, i se denòmina trobarem un sou base de 1.100, una antiguitat de 200 euros, i dues pagues extraordinàries de sou base i antiguitat. Aquí tenim un poc con canvi. Passes eh? a seguir. Meritació en cobrades, et sou base, 1.100, i sentilitat, 200, perquè és un complement mensual. Cada mes tindrà aquests 200 euros. Eh? Total, 1.300. Ara, la part proporcional de les pagues extraordinaris. Què m'ho diu? Aquí en l'alerta són dues pagues extra de sou base més antiguitat. Eh? Mos està dient aquí dalt anunciat. Eh? I que dividim entre 12 i ens queda prefetejat, ens redondejat 216. Eh? Per tant, va ser contingències comuns, 1.300 més 216,7. Serà la base de cotització per contingències comuns, tant per l'empresa com per treballador. Va ser cotització contingències professionals, serà idèntica, les comuns, perquè no té hores extra, recordeu.